Hola, bon dia a tots, benvinguts a una nova classe de naturals. Bé, avui anem a veure el procés digestiu, val? Ahir vam veure la nutrició i demés, avui veurem l'aparell digestiu, que és un dels aparells que està involucrat en la nutrició. Bé, el procés digestiu es duu a terme en l'aparell digestiu, val? Es posa així, i comprèn tres fases, la digestió, l'absorció i l'eliminació. Anem a veure què és. L'aparell digestiu està format per un conjunt d'òrgans que realitzen el procés digestiu. El tub digestiu i les glàndules annexes. El tub digestiu està format per la boca, la faringe, l'esòfag, l'estómac i després l'intestí prim, que és el que fa així, que és molt llarg, l'intestí gros, que és l'últim, i l'anus, que és per on traiem les substàncies de rebuig. Mira, així es diu, la longitud del tub digestiu. El tub digestiu es disposa dins del cos molt plegat. Per aquesta raó la seva longitud pot ser major que la del propi cos. Així l'aparell digestiu d'una persona adulta pot fer uns 11 metres de llarg. Imagineu-se, 11 metres, com si agafareu una corda d'11 metres, la enrotllareu tota i plof, i la clavareu així en l'estómac. L'interior del tub està ple de bacteris, s'alimenten part dels aliments que recorren el tub i a canvi ajuden al procés digestiu. Tenim bacteris en el tub digestiu que ens ajuden a tots els processos de digestió i tots els processos per eliminar substàncies de rebuig. Glàndules annexes són les glàndules salivals. Les glàndules salivals, el fetge, el pàncreas, que es fabriquen una sèrie de fluids que intervenen en la digestió, com el líquid pancreàtic i demés, i el fetge també fa de filtre i demés. Ara després ho veurem. Bé, la digestió comença en la boca, les dents trituren el menjar. Les glàndules salivàries secreten saliva per ajudar tot aquest procés. La llengua és l'encarregada de, com si fos una formigonera, de mesclar tots els aliments i triturar-ho bé. Es forma el bol alimentari, que seria la pasta que es queda, que és espentada a la faringe, és la part de la gola, baixa per l'esòfag i finalment arriba a l'estómac, que és on on arriba i es fa després el procés. Continua a l'estómac, així tenim una foto del xiquet que està menjant-se una poma. Les parets de l'estómac secreten els sucs gàstrics i produeixen moviments, es maneja, per això a vegades sentim sorolls o així com, no sé, notem així moviment. I aquests sucs gàstrics són superàcids i el que fan és destruir els aliments. Així es forma el quim, que és una pasta amb els aliments parcialment digerits. Ja tenim el suc gàstric, el bol alimentari i s'ha fet el quim, que és com un altre tipus de pasta. Aquest passa a l'intestí prim, aquell tan llarg que hem dit, es mescla amb el suc intestinal i amb els sucs que aboquen l'intestí dues glàndules, el suc pancreàtic, que ve del pàncreas, i la bilis, que ve del fetge. Sol ser un suc així de color groc i demés. Amb aquests sucs el quim es transforma en quil, que conté nutrients i restes d'aliments no digerides. Passem a l'absorció, que és on el cos arreplega els nutrients que necessita. És el pas dels nutrients de l'intestí prim a la sang. L'interior de l'intestí prim és molt rugós, està ple de replecs que s'anomenen les vellositats intestinals. Així dalt tenim la foto en les vellositats intestinals, que és com si foren unes algues, i són els que s'encarreguen d'absorbir els nutrients. Passen de l'interior de l'intestí prim als capil·lars sanguinis. Això ho tenim, en la imatge ho tenim. I a través de la sang es distribueixen per tot el cos. Què passa en allò que sobra, en el rebuig del quil? L'eliminació de les substàncies de rebuig. Són les restes dels aliments que es queden després de la digestió que el cos no pot utilitzar. En aquestes hi ha, per exemple, molta fibra. La fibra, les fibres del menjar i demés, una vegada agafem els nutrients, queda la fibra, la matèria. Aquestes deixalles passen a l'intestí gros
i es formen els excrements, val? Que s'expulsen a l'interior per l'anus, val? És el que diem vulgarment la caca, val? Serien els excrements que s'expulsen per l'anus. Doncs bé, així tenim, tenim en la pàgina 8 el dibuix de tots els òrgans que formen part de la digestió i en el 9 tenim l'intestí prim, val? Com és les vellositats intestinals i els nutrients, val? Són les encarregades de passar els nutrients als capil·lars sanguinis. Tenim un quadret que ens explica una miqueta, clar, l'intestí prim, diem 11 metres, com que 11 metres, si això medeix 30 centímetres o 20 centímetres. Doncs bé, està arrugat, tenim una explicació neta. Activitats. Activitat 1. Explica en què consisteix la digestió, val? Un breu resumen de què consisteix la digestió. 2. Respon a aquestes preguntes. Quins líquids formen les glàndules salivals, l'estómac i el fetge? Vale, ho tenim en la pàgina anterior. On s'aboquen aquests líquids digestius? També. 3. Quina diferència hi ha entre el quil i el quim? Recordeu, el quim és el primer que es forma i el quil és el segon que es forma. Val? Recordeu. Es han posat el quil primer i el quim després, però en realitat va el quim i després el quil. Val, i la 4, bé, la 4 també la farem per a pensar. És correcte dir que els excrements són restes d'aliments? Justifica la resposta. Vale, cadascú el que pense. També, a veure, vos deixen en els comentaris del vídeo, vos deixe també un enllaç d'un altre vídeo d'Érase una vez del cuerpo humano. Alguns ho coneixereu i altres no. Els vostres pares segur que ho coneixen. Dura, no sé si són 20 o 30 minutets, poseu-se-lo, mireu-lo, és molt divertit i ens explica tot el procés digestiu de forma molt divertida i molt xula. Doncs bé, activitat, pàgina 9, activitat 1, 2, 3 i 4. Val? Bé, respecte al repte d'ahir, el de completar el mosaic, bé, el resultat seria, el tenim així, seria la C, val? I bé, i el repte d'avui és la diferent. Busca quina d'aquestes paraules té un significat diferent, val? Podem utilitzar el diccionari si voleu. Preguntar, qüestionar, consultar, observar i interrogar. En principi és molt fàcil, no hauríeu d'utilitzar el diccionari, però bueno, si hi ha alguna paraula que no coneixeu, la busqueu. Vinga, adeu!